Com està? Bona nit. Un dia de ple hivern, un dia amb temperatures màximes de 12-13 graus només a Barcelona, un dia amb pluja al matí, més clarianes a la tarda, i la notícia aquesta nevada del Pirineu, també del Montseny, molt primerenca. De fet, feia 10 anys que no nevava tan aviat pel que fa doncs, a bona part del territori, i de fet en tenim aquí un exemple, cap a Llívia, aquest paisatge enfarinat. Destaquen aquests arbres que encara tenen fulla, que ara no l'han perdut, però ja tenen doncs, aquest paisatge amb 2-3 centímetres, per exemple, cap a Puigcerdà o, en aquest sector, cap a Llívia. I a cotes mitjanes i altes de les muntanyes, registres molt més destacables, més de 20 centímetres, 22 cap al sector del Cadí Nord. Veiem aquestes imatges, la Serra del Moixeró, Penyes Altes, aquesta doncs, nevada important, destacable, molt primerenca, que en principi doncs, no s'ha repetit, si més no, de cara a aquestes properes hores. Sí que es podria repetir en aquest cas entre dimarts i dimecres. Repassem les pluges, litres acumulats a la nostra ciutat. Déu-n'hi-do també, entre dissabte i diumenge és el total. Registres de fins a 29 litres a Sant Andreu, al voltant de 24 a 25 a bona part del centre, també la part baixa, poca variació avui. Ha estat una pluja molt continuada, bastant uniforme en el conjunt del territori. I què ha de passar? Ho analitzem com sempre a través del mapa isobàric. Obrim aquesta finestra, ens fixem en la previsió de cara doncs, a demà. De fet, una situació marcada per la pertorbació d'avui, que estava cap a les Illes Balears, marxa cap a la zona d'Itàlia, però encara ens afectarà de forma indirecta. Per tant, serà un dia encara bastant variable, amb núvols al matí, més clarianes a la tarda i encara amb aquesta injecció freda amb temperatures força baixes. Analitzem-les, en tot cas, amb aquest mapa de temperatures a la capa de 5.500 metres, la capa mitjana de la troposfera. Temperatures demà, fixeu-vos, aquest color lila, encara aquest embussament d'aire fred. Això és previsió. En aquest cas, dimarts, s'acosta un altre embussament fred, una altra pertorbació que ens afectaria, com dèiem abans, encara dimecres. Per tant, entre dimarts i dimecres canviaria el temps amb una altra pertorbació i amb més precipitacions. Previsió, però, a curt termini, ens marca un vespre o una nit amb risc d'algun ruixadet residual, però, en principi, doncs, poca cosa si cau. Un dilluns bastant ennuvolat al matí, però amb més estones de sol a la tarda. Novetat, també, el vent de mestral. Es pot reforçar avançada la jornada, vent que pot bufar amb certa intensitat en alguns punts, en ratxes de 40-50 per hora. Temperatura baixes, abaixen les temperatures mínimes, màximes com avui o una mica més altes, al voltant dels 15 graus. A l'entorn metropolità, també un primer dia de la setmana, amb molts núvols al matí, amb alguna gota cap a l'Alt Maresme, una tarda més variable, més clarianes, atenció al vent de mestral, especialment enèrgica a la tarda vespre cap al sud del Llobregat. I a Catalunya també destacable el vent. Pot bufar amb molta força el vespre cap a les comarques del sud, cap a l'Ebre, especialment aquest mestral, tramuntant a l'Empordà i força núvols a la meitat est al matí, encara amb alguns ruixats residuals bona part del dia cap a la Costa Brava i punts de l'Empordà. De cara a propers dies, l'Avanç de Previsions anuncia, doncs això que us diem, una pertorbació. Més precipitacions entre dimarts i dimecres, dimarts al vespre i dimecres al matí. Tot sant sembla que seria un dia més tranquil i amb unes temperatures que patiran pocs canvis, un ambient més d'hivern que no pas de tardor. I acabem, com sempre, amb imatges accelerades d'aquesta tarda, més plàcida a Barcelona, amb més clarianes, amb aquests núvols que ja no han deixat ruixats i amb una posta de sol bastant rogent que s'ha fet fosca avui, doncs una hora abans que no pas ahir. Ho deixem aquí, que passeu una bona setmana.